Què tenen en comú Lost in Translation i Her? Doncs bé, aquests dos films han estat comparats per molts crítics cinematogràfics. I és que la filla del gran Francis Ford Coppola, Sofia Coppola, i el productor musical Spike Jonze van estar junts 4 anys. La seva forma d'entendre el cinema és similar i és per això que els dos llargmetratges tenen similituds en quant a composició, temàtiques i una fotografia molt acurada. Esta es mi carta al mundo que nunca me habló. Se encuentra sola, en su rebeldía, señorita Dickinson. Història d'una passió és un retrat poc convencional d'una poetessa americana nascuda en 1803. Tot i tenir talent, es veu obligada a deixar els estudis per un xoc emocional. El fet d'escriure poemes esdevé un refugi per a ella i es va retirant de la vida social, portant a terme una trajectòria solitària. Que criatura tan divina! Qué porte tan noble tiene! Como un emperador romano, Nerón. Esperemos que sea igual de malvado. Es tracta de la història d'Emily Dickinson. La biografia cinematogràfica desafia la religió, la moral i les convencions a través de la seva protagonista. Història d'una passió empra recursos ben encertats. I és que Quim Casas va exaltar al periòdico la posada en escena d'aquest llargmetratge. La direcció artística ben treballada és apreciable a la composició de la imatge. ¿Y usted, señorita Dickinson, qué dice? ¿Qué digo, señor? ¿No va a arrodillarse y entregarse a Dios? No, señor. No voy a arrodillarme. ¿Cómo te atreves a comportarte con esos modales? Quim Casas també afirma que l'elipsi narrativa que mostra l'envelliment de la família d'Emily a partir d'unes fotografies és un dels moments més admirables que recorda en anys. Ya que no pude pararme por la muerte, ella tuvo la amabilidad de pararse por mí. La revolució encantada narra el fet històric de l'ocupació soviètica en territori estonià entre 1986 i 1991. El títol d'aquest documental és altament representatiu i és que la música va ser un element clau en aquesta revolució. Durant aquells anys, diverses persones es reunien i cantaven cançons patriòtiques prohibides. Així va ser com es va iniciar el camí cap a la independència. La peça audiovisual compta amb la presència del primer ministre postsoviètic a Estònia, Mart Laar. Ell va ser un dels líders de la revolució cantada. It was an extraordinary show of mass defiance in the Baltic region of the Soviet Union. El 4 de juliol d'aquest any, l'Assemblea Territorial de la Dreta de l'Eixample de Barcelona, de l'ANC, va presentar la revolució cantada. Aquesta va ser la primera vegada que el documental es va poder veure a Catalunya. What role can singing play when a nation is faced with annihilation by its neighbors? Eres muy guapa. Estoy con alguien. El diumenge dia 13 a les 5 de la tarda podreu tornar a veure Café Society de Woody Allen, per si us la veu perdre. Pero no tengo fuerzas ni para eso. ¿Te gusta el jazz? A las 2 de la mañana. A cualquier hora de la mañana.